Hola, què tal? Benvinguts un dia més. Avui, com podeu veure, no volem fer cap partida de futbolín, eh? Però sí que parlarem de futbol. Estem en un local que després ja veureu imatges sobreimpressionades. Estem a l'Ateneu La Central de Vic i avui estem en companyia de Miquel Alier, president de la penya barcelonista Plana Vic. Miquel, gràcies per acceptar la nostra invitació. A vosaltres per comptar amb la penya. Mira que feia diverses setmanes que teníem pendents de fer l'entrevista, perquè, doncs, bueno, ja que parlem de futbol, ja que parlem del Barça, doncs, ja que anàvem guanyant, vam dir, home, ara és ideal fer-la. I va, i la setmana que escollim, aquest diumenge, va i ens perden a Sant Sebastià. Bueno, ha estat la mala estorgança, però esperem que sigui aquest partit i a partir d'aquí doncs, continuem amb la línia que portàvem de bon joc i de bones victòries. Aquest diumenge hi va haver tota una sèrie de condicionants que ens van anar en contra. No vam jugar bé, aquesta és la primera, i doncs, bueno, sempre hi ha aquell dia que no et surt bé les coses i esperem que no es repeteixi. El VAR, que en alguns partits ens ha ajudat molt, sense anar més lluny el dia de l'Espanyol, per ser l'últim, aquest diumenge ens va perjudicar pel que es va veient a xarxes socials i a les teles, que doncs, aquella punta de peu era del jugador de la Real, no era del Lewandowski. Sí, sembla que seria una cosa que el VAR ens hauria d'ajudar i hauria de ser totalment objectiu, però en aquest cas doncs, bueno, hi va haver aquesta confusió. Esperem que no sigui fet amb mala fe. Depèn no, de equip, mai. Depèn de quin equip hagués set, potser això no hagués passat. Però, què dius ara? Què dius? El Barça de moment s'està disfrutant. Tots, jo el primer, no hagués donat un duro abans de començar la temporada. L'equip oferia dubtes. L'entrenador, doncs, bueno, tot i que té un bon currículum, doncs, tampoc no sé si era el que tothom volia o no. Però a l'hora de la veritat, amb nanos joves, nanos de la casa, i bueno, estem al capdavant. Ha fet un canvi com un mitjó, això. Ningú, em penso que ni els més optimistes esperàvem que passés això, i la veritat és que ens ha sorprès, i amb això que dius, doncs, t'ho reafirmo, que amb gent de casa. I crec que poder per necessitat ens hem vist abocats amb aquest equip de jovent, però jo és una de les apostes que crec que el Barça ha d'anar tirant endavant. Hem de nodrir el primer equip amb gent de casa, cada any surt algun jugador que es pot aprofitar i després si s'ha d'anar a buscar algú a fora que sigui algú molt contrastat. Però anar a fitxar per fitxar, aprofitem el que tenim a casa, que sempre s'ha demostrat que la cantera de Can Barça surten molt bons jugadors. És a dir, si parléssim del Barça, tenim per molts programes. Però avui ens volem centrar en la penya barcelonista Plana de Vic, que l'any passat va fer 50 anys, enguany, i concretament aquest cap de setmana teniu el dinar aniversari d'aquest 51 any. Dit així, sembla que fa 4 dies, però com corre, com passa, com vol el temps, no? Passa molt ràpid. Aquest diumenge la penya es va fundar el novembre del 73 i aquest diumenge doncs, celebrarem el 51è aniversari de la penya i a més coincideix amb la 19a trobada de penyes d'Osona i el Ripollès. La Federació de Penyes d'Osona i el Ripollès, que actualment està formada per 18 penyes, doncs aquest diumenge també aprofitem l'acte nostre, que ajuntem i fem, en vez d'una celebració, en fem dues. Sense profunditzar gens ni mica, però el tema penyístic se sent des de fora, gent com jo, que no estem a dintre, que a vegades sembla que estan molt deixats de la mà de la directiva, sembla que han de tirar molt del carro. És cert o és... Bueno, com a penyistes, les penyes tenim les nostres dificultats i hem passat una època, bueno, dues, malauradament, la pandèmia ens va fer molt de mal com a tothom, no només al món de la penya, sinó que en tots els àmbits la pandèmia ens va perjudicar molt. Nosaltres vam perdre molts socis dels que teníem i llavors doncs, això ens va ser un hàndicap que ens ha costat de remuntar. I després, si no n'hi ha hagut prou amb la pandèmia, tenim les obres del Camp Nou,
aquest desplaçament que hem de jugar a l'exili a Montjuïc, doncs, bueno, per nosaltres està anant més bé del que poder en un principi esperàvem, facilitats per poder arribar amb l'autocar a dalt a Montjuïc. Totes, el futbol ho veiem molt bé, però esclar, no deixa d'estar que no jugues al teu camp. I això doncs, també ha estat una mancança en quant al soci, en quant al penyista de poder-ne gaudir. Llavors, doncs, bueno, amb aquest aspecte, les penyes necessitem del suport del club. A vegades tenim doncs, temes molt burocràtics que ens ho posen molt difícil i amb això sí que demanaríem una mica més d'agilitat i unes miques més de facilitats a cara a les penyes. Com deia el Miquel, la pandèmia va jugar una mala passada en tots els àmbits. Ells també ho han patit, però malgrat tot, la penya barcelonista Plana de Vic compta pràcticament amb un miler de socis, que de seguida està dit. Sí, sí. Havíem, en els millors moments havíem estat al voltant dels 1.200, 1.200 i alguna de socis. Amb la pandèmia van baixar els 800 i ara estem al voltant dels 950. Vull dir que estem contents, però bueno, si la gent doncs, va coneguent el que fa la penya i se sent la penya com a seva, és una entitat que li dona moltes avantatges. D'altra banda, teniu aproximadament 900 ben bé de carnets i abonaments propietat de la penya, que no és una xifra no menor. Sí, sí. 91 carnets concretament, tenim carnet de soci i d'abonament, que aquests 91 carnets són per disfrutar dels socis de la penya. Llavors, amb aquestes localitats, el que podem oferir és que qui vulgui ser soci de la penya, per una quota de 52 euros l'any, té un partit de franc i el viatge, per poder anar al camp, en aquest cas a Montjuïc, i quan vingui al Camp Nou, doncs al Camp Nou. I amb això, doncs, bueno, amb aquests 52 euros, té la possibilitat d'anar un dia totalment de franc al camp a veure el Barça. Que realment, amb 50 euros, anar al camp del Barça i tenir entrada, no, si la busqueu per internet, veureu que el preu de les entrades no n'hi ha cap a 50 euros. Que, a més, doncs, també jo, els aficionats, els socis de la penya, venen aquí a veure els partits, els que volen, en aquest espai on ens trobem, que precisament el nostre company Albert Bagueva diumenge va ser aquí, aquest local, per seguir l'evolució del Real Societat Barça i bueno, ensenyar una mica l'ambient que hi havia aquí a la penya. No? Aquest és un altre de les avantatges que oferiu al soci. Entre altres, és un dels altres avantatges que oferim. Aquí la gent pot venir, pot gaudir del partit de futbol, hi ha un servei de bar, qui vulgui consumir pot consumir, qui no vulgui consumir no té cap obligació, pot venir aquí a veure el futbol tranquil·lament amb l'ambient de la gent de la penya, i doncs és un espai que nosaltres estem molt contents i agraïm a l'Ajuntament de Vic de poder disposar d'aquestes instal·lacions. Aquí hi ha gent que ve que és soci de la penya, i si algú no és soci de la penya i vol venir a veure el futbol, té les portes obertes sempre i quan hi hagi un comportament modèlic. Comportament cívic. Aquí no valen crits, ni bengales, ni tot això, està prohibit, m'imagino. I que sigui gent a favor del Barça. No volem gent que vingui a distorsionar l'ambient, amb aquest aspecte. Has dit en plural algunes de les avantatges. Quin altre més ens pots afegir? Bueno, com a penyista doncs, també es disposa d'alguns avantatges a l'hora de què es volen adquirir entrades. Es disposen d'avantatges quan es va comprar la botiga del Barça, doncs tens unes avantatges, i a l'hora doncs, de sol·licitar entrades a fora, doncs també si ets penyista tens més possibilitats que no pas si no ets penyista. I aquella pregunta que fem sempre, i quan hi arribi una final, que tothom vol anar a veure una final, sobretot quan l'equip va bé, que també llavors, aleshores hi ha empentes, gent que no ha volgut anar mai a futbol, llavors vol anar a la final no sé on. També m'imagino que si ets soci d'una penya tens més possibilitats. Hi ha més possibilitats, tot i que després, amb el prop de miler de socis, tenim dificultats per contentar tothom. Ja ens agradaria de poder contentar tothom i que tothom que sol·licités anar a veure una final hi hagués la possibilitat de tenir entrada. Els temps d'abans, que no hi havia tanta facilitat amb els desplaçaments, doncs la penya normalment quan hi havia una final disposava per unes 50-55 entrades i amb això podies organitzar un autocar. Ara el temps que estem és impensable. Tot i que quan hi ha entrades per una final som molt clars i molt transparents i les entrades les posem en sorteig.
Vull dir, aquí, tant és el soci que fa més temps que és soci de la penya com el més recent, com els membres de la Junta, les entrades es posen a sorteig. I ja per acabar, m'imagino que el tema de la porta oberta a nous socis, això està sempre, no? Què ha de fer una persona que ara doncs, ens hagi estat veient a l'entrevista i digui, doncs mira, escolta tu, m'agrada això i em vull fer soci de la penya barcelonista Plana de Vic. Molt bé, nosaltres estem aquí a oficines obertes els dimarts i els divendres, aquí a la central, de 6 a 8 de la tarda, i si no, es contacta amb nosaltres a través de la pàgina web i li farem arribar. Vull dir, cap problema. Tot el qui vulgui ser soci de la penya serà molt benvingut. Entre tots hem d'anar engrandint la penya per poder anar defensant aquests 91 carnets de soci i abonament, que en definitiva són carnets que estan a la penya i estan a disposició dels socis. Miquel Alier, president de la penya barcelonista Plana de Vic, felicitats per aquests 50, hi ha més un, de la penya, de la feina que feu, perquè malgrat hàgiu perdut socis, doncs no tothom pot dir que té més de 900 pràcticament quasi bé 1.000 socis, i per tant, doncs, escolta'm, que vagi molt bé aquest diumenge, que teniu aquesta trobada de penyes i la celebració d'aquests 51 anys. Molt bé, doncs moltes gràcies a vosaltres, a la vostra disposició. Molt bé, i nosaltres tornarem amb un proper convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.